arribar, que ja vam veure que és perillós. Sí, bueno, serà un partit molt difícil perquè aquest jo crec que és un dels partits que decidirà qui quedaran a primer lloc i vindran amb moltes ganes després de nosaltres guanyar la victòria, o sigui que hem d'estar molt concentrats i seguir amb la mateixa bona dinàmica. No sé si espereu un partit diferent a l'últim que vau jugar contra ells, potser ara ho deies, no? Amb la necessitat aquesta de guanyar que tenen també, un Pinar més agressiu, no sé si espereu un partit diferent, vaja. Sí, hem d'esperar un equip que vindrà amb moltes ganes després de nosaltres guanyar-los en el seu camp i hem d'estar preparats perquè segurament vindran molt intensos i amb ganes de guanyar, o sigui que hem de sortir molt forts i fer un partit sòlid de 40 minuts. Tu personalment també estàs en bastant bon moment. L'altre dia vam veure a Burgos com durant uns minuts vas estar platòric, anotant, rebotejant. Suposo que et sents bé i que vols seguir en aquesta línia, no? Sí, jo estic intentant treballar dia a dia amb la mateixa intensitat, ser agressiu i ajudar en tot el que em demana el coach i intentaré seguir en la mateixa línia per ajudar al màxim a l'equip. Sembla que en aquesta línia l'equip està molt ben conjuntat, esteu en un dels millors moments, diverses victòries seguides. No sé si aquest moment de l'equip també es trasllada a l'afició i esteu veient com empatitzen amb vosaltres. Us trobeu en aquest millor moment, podríem dir, des que heu començat la temporada? Sí, jo crec que a poc l'equip fa més química i jo crec que és una cosa que va en conjunt. Quan les coses van bé a la pista, doncs van millor fora de la pista també i jo crec que el que fem a la pista es contagia també als aficionats. Estem en un molt bon moment i esperem que continuï així. Yes, sir. We just got to continue to be ourselves, listen to our coaching staff, stick to our principles, and keep the rhythm. That's what we got to do. Most importantly, be ourselves, be who we are, have fun, enjoy the game, and get stops on the defensive end. This team, Karsiaka, is a powerful team. We saw it in the last game, and they will be here fighting for the first place. So we can expect a more dangerous game. Yes, very good team, very talented team, very dangerous team. But I feel that we are the same. We know what's on the line. We know they're going to come here and fight. We still coming in as the underdogs. Nobody really has Maressa to be who we are. So most importantly, like I said, we're coming in as the underdogs, and we expect to fight, and we are prepared for the war, for sure. Yeah, maybe do you expect Pinar more aggressive since the last game? Yes, of course. Anytime the team loses on their home floor, they're going to come back aggressive. You know what I mean? They're going to come back and give it their all, and we expect it. It was a great game there. Great atmosphere, great competition. It was competitive, but we expect it to be a little bit more aggressive, a little bit more physical. But like I said, our coach, he prepared us, and we're ready. In which aspect do you think that the team needs to improve? Pedro talks about defense. Are you agree? I agree 100%. Offense win games, defense win championships. That's our mindset. We come in here, we work on the defensive every single day. We work our ass off. So we just trying to be the best that we can defensively, hit the rebounds, hit the glass as hard as we can, and compete at a high level. That's the most importantly, competing, being tough, being physical.